als anys 30 el que ja és el primer boom de la fotografia domèstica. Evidentment no tothom tenia càmera, però tothom podia d'una manera o d'una altra accedir a la seva pròpia autorrepresentació. Representa un canvi cultural molt important. A part que poden adquirir aparells fotogràfics, fan el pas per creure que ells són interessants per autorrepresentar-se. Les imatges que hi ha en aquesta exposició són imatges que parlen dels de casa o de l'entorn més immediat del fotògraf. I ells mateixos, amb aquestes fotografies, enforteixen els seus vincles d'unió. La veritat és que és molt bonic. L'he trobat quasi bé emocionant, perquè, a més, aquí estan en un context que és molt el context que era i m'ha portat molts records i crec que la gent de la meva edat reconeixerà l'ambient de la ciutat i com eren les coses llavors. La fotografia domèstica és la més quantiosa de la història, un material fonamental precisament això, no? Per teixir socialment, històricament, identitàriament el barri. La dreta de l'Eixample, ja des de 1900, és la ciutat burgesa per excel·lència, la ciutat burgesa de Barcelona. Barcelona és molt més gran, l'Eixample té una personalitat molt seva.